Hola, jo sóc la Mary i avui farem la ressenya de Stoner. Bé, avui us vinc a parlar d'un llibre que vaig llegir al gener, que em va impressionar, em va colpir, Bueno, per mi va ser la millor lectura de l'any i encara estem al principi d'any, però jo crec que aquesta la portaré la resta dels meus dies aquí en un trosset del meu cor, perquè realment em va tocar bastant. I aquesta ressenya és la ressenya de Stoner. D'alguna manera necessito explicar o deixar-me a mi mateixa gravat un vídeo en el qual de tant en tant pugui recórrer per recordar què em va portar aquesta ressenya. Aquesta ressenya bàsicament està extreta també d'un vídeo d'un noi que té un canal que es diu Bibliotequeando, que crec que es diu Rubén, que va fer una ressenya molt llarga sobre aquest llibre i la veritat és que li he anat agafant coses perquè em va semblar molt interessant aquesta ressenya i ell ho fa molt bé. Té pinta de ser un profe o alguna cosa així, perquè la veritat és que a la literatura li surt per les venes en aquest noi i bueno, doncs us vinc a portar en català una mica el que diu ell en aquest vídeo, no? I fer un resum amb spoilers, vale? És a dir, que si no heu llegit el llibre i no voleu escoltar la ressenya, no la sentiu perquè parlaré del que passa en aquest llibre. A veure, és un llibre que ja et poden dir els spoilers. És la vida d'un home normal, és a dir, no és sorprenent el que li passa, ni té molts girs de guió aquesta novel·la, però és la manera com està escrita, no? Com John Williams penetra, ens explica la vida d'aquest home que té una vida normal i corrent, sí que li passen coses, però que no és una vida emocionant, no és una vida d'aventura, no, és una vida d'un professor doncs, bueno, que sí, que li passen coses, però com a tots, li passen coses, li passen desgràcies, alguna alegria, però és la manera com ens la fa arribar, no? Com penetra en lo quotidià, en lo senzill, en aquesta manera de viure i com ens descriu la vida quotidiana doncs, quan ningú més mira, no? L'obra comença doncs, amb la mort d'aquest professor, vull dir que tu ja saps des del primer moment que aquest home doncs, morirà. Però el que ens interessa saber o el que a mi em va cridar més l'atenció és com arribava doncs, en aquest punt, no? La bellesa de Stoner està en la profunditat, no? En la profunditat de la vida d'aquest home i el que suposa per ell, no? Les coses que deix de banda per seguir una vida sense molestar els altres, no? Però a la vegada una vida en la que ell s'hi sent coherent, o sigui, ell no deixa de ser una persona molt coherent i encara que s'hagi d'empassar alguns gripaus, doncs continua fent el que li agrada, que és doncs, ensenyar literatura, no? Aquesta novel·la va ser un fracàs als Estats Units, es va publicar l'any 65. L'any 65 era una època molt política, hi havia la guerra del Vietnam, la Guerra Freda, la revolució cubana a prop de la costa americana. Què més hi havia? Pues la revolució dels psicodèlics, la revolució hippie, la marxa dels drets civils, també hi havia el Ku Klux Klan fotent bombes a tot arreu, vull dir, era una època amb una activitat política màxima i John Williams va i publica doncs, Stoner, que és un llibre que aparentment no hi passa res, és a dir, de política no en té, no? Després potser sí que hi ha algunes actituds polítiques que determinaran la vida d'aquest professor, però aparentment doncs, aquest llibre va passar sense pena ni glòria perquè no parlava de política. Va ser un fracàs. Llavors no va ser fins al 2013 que hi va haver un periodista del New Yorker que va parlar doncs, que va dir que era la millor novel·la americana de la qual mai has sentit a parlar.
Llavors, a partir d'aquí va ser un èxit. Va tindre diverses tirades i va ser bastant llegida. No sé per què, la raó per la qual nosaltres aquí a Catalunya només tenim aquesta edició de butxaca, que com podeu veure aquesta està bastant destrossadeta, perquè el que és jo polida no ho soc gaire, i està tota doblegada. I no tenim nosaltres una edició bona, però en aquell moment als Estats Units sí que va ser un boom i es van començar a reeditar bastant. El que en principi va ser una feblesa en el 1965, no? Perquè no es va vendre, ara el 2013 doncs, va ser una gran fortalesa, potser perquè la gent no és tan política o no està tan partida en bàndols polítics, ha tingut més èxit, o perquè es prima més, doncs, prima més aquesta sensació de ser un mateix o de no aparentar tant, no? Al final, aquesta novel·la és la vida d'un home senzill, llavors potser el fet de no posicionar-se políticament en aquell moment estava mal vist i ara a l'actualitat o fa 10 o 15 anys doncs no estava tan mal vist, no? Sí, també és una novel·la que és igual quan la llegeixis, sempre t'aportarà el que busques, no? I trobes lo quotidià, lo senzill, i el que fa doncs, que una obra no s'oblidi doncs, també de tractar aquests temes o d'enaltir, diguéssim, lo invisible, el que està callat, el que està silenciat, no? I pel qual passem tots, no? Bé, comencem doncs amb el resum de l'obra. L'obra comença amb un obituari, doncs ens parla de que el nostre professor ha mort i aquest professor no serà recordat ni pels seus alumnes ni pels seus col·legues d'universitat. I això ja et crea una incomoditat, no? Perquè què ha fet aquest home per no ser recordat, no? Què és el que l'ha portat, doncs, a no ser recordat per ningú, que hagi passat sense pena ni glòria per la vida de les persones. Bé, això et crea molta curiositat i llavors vas llegint, no? Ell ens explica, doncs, és com una història de creixement, no? Una història d'aquestes doncs, que comença des de que és jove, en aquest cas als 20 anys, crec, fins que es mor, i comença doncs, quan ella està a la granja dels seus pares treballant. Ella s'havia de dedicar a ser granger, agricultor, i arriba una oferta per part d'una beca que ell vagi estudiar doncs, agricultura a la universitat. És una beca que els seus pares doncs, accepten i ell anirà a treballar a la granja d'uns parents per poder-se pagar aquesta universitat, val? És a dir, és una beca però sí que no els hi costa diners, però ell ha de seguir treballant. Bé, doncs va a la granja d'uns tiets i ell hi treballarà i de mentre l'estudiarà. Ell accepta, ell és un noi, ja és en aquesta edat, ja és un noi que bé, el camp no és que li agradi però tampoc li desagrada, simplement va anar fent una vida tal com se li presenta i pren les decisions en el moment que se li plantegen. A ell se li planteja aquesta opció i com que als seus pares els hi sembla bé, doncs va a la universitat a estudiar agricultura. Arriba un moment que ell està a la universitat i ha de fer una assignatura obligatòria de literatura anglesa, bé? I llavors li toca un professor que es diu Sloan i queda fascinat, o sigui, Stoner queda fascinat amb la manera que té aquest professor de donar la classe i tot i que no té ni idea de literatura, hi ha alguna cosa que li impacta i vol indagar una mica més doncs, en aquests estudis de literatura i pren una decisió. Vol deixar agricultura i passar-se doncs, a literatura anglesa, estudiar la carrera de literatura anglesa. I en aquell moment el professor Sloan ja li diu que ell no encaixa amb la resta de la societat. Ell és un individu diferent, ell
no se sap moure, diguéssim, en cercles socials, i a ell el que realment l'apassiona doncs, és la literatura, no? Ha trobat doncs, la sabata que li va bé. I també, clar, li ha de dir als seus pares que deixarà agricultura i passarà a estudiar literatura, i això és un gran xoc pels seus pares, no? També. Ell té molt de recolzament amb aquest professor que es diu Sloan i l'ajuda bastant, no? Amb tot. Li proposa també doncs, que quan acabi els estudis es quedi a la universitat doncs, a donar classes o a donar algun postgrau, i aquesta idea a ell li sembla bé i així passarà, no? Ell decideix, quan acaba la carrera, de fer un postgrau en literatura medieval, i en el moment que passa això, doncs, esclata la Primera Guerra Mundial, i allí ja veiem aquest posicionament que us he estat explicant al principi, no? Doncs del posicionament polític que pren els Estats Units sempre amb totes les guerres que hi ha, no? S'han de posicionar, és igual a favor o en contra, però s'han de posicionar d'alguna manera. Llavors, allí al campus comença a haver-hi una esbandida d'estudiants que se'n van a la guerra. Al principi no, perquè els Estats Units encara no havia entrat en guerra, no s'havia ficat a la guerra, però sí que més endavant veu que hi ha una escampada d'estudiants que se'n van a la guerra, i és quan l'Sloan, doncs el professor aquest, es queda com una mica, no?, desil·lusionat del poder dels estudis, no? De que a la primera de canvi els campus es queden deserts, no hi ha alumnes a qui ensenyar, però bé, es va desil·lusionant una miqueta. Bé, els estudiants, doncs, homes, també hi ha en joc doncs, la seva masculinitat, no? La seva valentia, i molts s'allisten doncs, per anar a lluitar. Stoner en aquell moment doncs, no n'hi haurà la guerra, evidentment, ja no s'ho ha plantejat, sinó que seguirà fent el que ell ha anat a fer allà, no? Que és treure's el postgrau, i podrem veure doncs, com en qüestió de setmanes Europa està envoltada doncs, en un clima de guerra, i els Estats Units doncs, es pregunta que què faran ells, amb qui aniran o amb qui deixaran d'anar. Ell, Stoner, es planteja doncs, continuar amb el postgrau i seguirà llegint doncs, els contes de Canterbury, no? Es veu doncs, atrapat en aquest món de les lletres, no? I clar, si va a la guerra o es planteja anar a la guerra, haurà de deixar doncs, de llegir molts llibres, no? I ja no tindrà temps de poder submergir-se en aquest món que tant li crida l'atenció. I ell també ja, com que havia arribat tard doncs, al món universitari, perquè el va començar amb 20 anys o 20 i pico, notava que tenia pressa tenia fam de coneixement. Llavors, si anava a la guerra també perdria tot aquest temps que per ell era molt valuós. A mesura que van passant els anys, ell es torna més social, no? I fa amics allí a la carrera, al postgrau. Un dels seus amics, que es diu Masters, David Masters, doncs és un tio bastant rar, bastant, no?, amb una visió de la vida molt lúcida, però també molt sincera. Doncs fan una pinya amb aquest Dave Masters i amb el Finch, i tots tres doncs, van als bars i quan surten de classe i fan birres i tal. Doncs aquest, el Masters, que té una veu mental molt lúcida, els hi fa veure qui són realment els seus amics i qui és ell mateix, no? I es defineixen com animals d'universitat, animals que no cabrien en cap altre ambient, no? Ells han nascut per estar a la universitat i morir-se a la universitat, com aquell que diu. Bé, aquest Dave Masters és com un mentor, quasi bé,
doncs, que descriu tant el Finch com el Stoner, els defineix, però també es defineix a ell mateix. I són éssers doncs, que no podrien estar en cap altre lloc que no fos la universitat, perquè a fora o se'ls menjarien o es quedarien reduïts a la ignorància, no? I serà doncs, en aquest món universitari on podran doncs, conviure i viure de la millor manera possible. I també els diu que és per gent com ells que la universitat existeix, gent com si fossin desposseïts, que no necessiten viure en societat, no necessiten integrar-se en un món social, sinó que viuen a la universitat i viuen per a la universitat, no? I allí, en aquell món reduït, és on ells es poden desenvolupar, no? Ja que a fora no els hi aniria bé la vida. Gent com ells, ho deia aquest youtuber que segueixo, gent com ells són els que creen la universitat, no? Però no per ajudar els altres, sinó per ajudar-se a ells mateixos, no? Per tenir un lloc on caure morts, com si diguéssim. Bé, i amb tot això arriba el 6 d'abril del 17 i als Estats Units li declara la guerra a Alemanya, no? Ara sí que arriba aquell moment en què han de decidir si van els tres a la guerra o no hi van. El David Masters decideix anar a la guerra, però no per un sentiment patriòtic, sinó per veure món. Volia doncs, obrir horitzons, aquest David Masters, i s'allista per anar a la guerra. Llavors li toca el torn del Finch. El Finch és un tio patriota, ell anirà a la guerra i lluitarà pel seu país, i en canvi doncs, Stoner decidirà no anar-hi. Bé, com a home de lletres, no? Com a home de lletres i de pau, perquè s'entén que un literat com ell doncs, abogava o defensava els parlaments i la ploma abans que la guerra, i ell es queda al campus amb el beneplàcit del seu mentor, que és l'Sloan, i els altres dos aniran a la guerra. Aquesta decisió de no anar a la guerra també li passarà factura, perquè doncs, aquest patriotisme i aquesta masculinitat que recau en l'home en aquesta època doncs, es veurà tocada en el cas de no anar a la guerra, no? I llavors s'entén que si no vas a la guerra o no has decidit no anar a la guerra, ets poc home o ets poc patriota, no? Llavors Stoner, doncs, com hem dit, es queda amb el seu professor Sloan i l'ajudarà doncs, a impartir classes, perquè doncs, aquest professor està força decepcionat, ja no només perquè el campus quedi buit, sinó perquè el propòsit de les lletres precisament doncs, és respectar o escoltar l'altre, no? I no entrar doncs, en guerra. Clar, ell no va a la guerra, li passarà factura després, com hem dit, no? Ell no va a la guerra perquè realment no es sent ni patriota ni té ganes de veure el món. Ell creu que és una decisió que potser sí que li passarà factura, però és una decisió que té coherència amb el que ell sent i amb el que ell pensa, no? El que sí que és bo doncs, el que fa molt bé John Williams, jo crec, és que no et dona les opinions, no et dona les opinions. Ell no et diu que no va a la guerra perquè cregui que és una qüestió de coherència amb si mateix i en el que creu sobre la literatura o la universitat, no? Ell no t'ho diu, això ho has d'interpretar tu. I aquesta és la màgia també d'aquest llibre, no? Que t'explica les coses, però hi ha tant de simbolisme per sota, ho fa d'una manera tan entre línies, que això fa que el lector treballi molt també, no? O treballi molt o es plantegi moltes coses, i això és el que al final doncs, fa que l'experiència de llegir aquest llibre sigui tan rodona, no?
et fa interpretar tu aquells paràgrafs o aquells diàlegs, no? Passa el temps, passen unes setmanes i els hi arriba una carta a la universitat dient que el Dave Masters ha mort a la guerra, vale? Aquell que anava a la guerra no per patriota, no per mascle, no per defensar el seu país, sinó per veure món, és aquest el que acaba morint, no? I aquell que és patriota i aquell que ho fa per masculinitat, per valentia i per salvar el seu país, doncs aquell torna, no? Amb una mica de recança de que l'Stoner no hi hagués anat i en canvi hagués mort el Masters, no? He de dir que l'autor, ell sí que va anar a la guerra, d'acord? Ell va ser abatut en un avió de la qual van morir, crec, 7 persones i 2 es van salvar, 2 o 3 es van salvar. Llavors l'autor sí sabia què era anar a la guerra, no? I al final suposo que ens deixa entreveure també per què serveix anar a la guerra. És a dir, al final la guerra només és patiment, no? Pel que hi va i pel que no torna i la família es queda, no? És patiment. És a dir, qui acaba sent l'heroi? Qui acaba sent l'heroi, no? El que va i torna traumat o el que va i mor o el que no hi va, el que es queda aquí, el que potser no és vist com el mascle que hauria de ser o el patriota que hauria de ser, però que es queda aquí, es queda al seu país, continuant una vida per la qual ell creu que val la pena viure, no? Va passant el temps i l'Stoner acaba el seu postgrau, val? I se li ofereix una plaça de professor a la universitat, d'acord? A la mateixa universitat on ell ha fet els estudis. Ell accepta aquesta oportunitat, val? I la guerra acaba, torna el seu amic Gordon Finch, que també torna a la universitat, i aquests homes que han anat a la guerra doncs, són aplaudits i victorejats per la gent que està al campus, no? El Finch doncs, va amb el seu uniforme militar i vol aconseguir doncs, un càrrec dintre la universitat. Ell pujarà ràpidament dintre l'escala universitària i es situarà com a degà de l'Escola d'Arts i Ciències i serà el cap de l'Stoner. Llavors s'organitza una festa en honor als tornats de la guerra, no? Els que han tornat de la guerra. I l'Stoner en aquesta festa coneixerà la dona de la seva vida, no? La dona de la seva vida que, Déu-n'hi-do, quina dona. Ell s'enamorarà ràpidament i es casaran ràpidament, val? La seva dona o la noia de la qual s'enamora es diu Edith, i ve d'una casa bastant benestant. Es casen justament 2 setmanes després d'estar sortint i hi ha només la manera en què descriu com ella entra a l'església amb el seu vestit ja et fa veure que allò no anirà bé, allò no serà un matrimoni agradable, no seran feliços. Però ja no només això, sinó que arriba la nit de noces i els dos no tenen experiència, doncs, i no poden tenir relacions aquella nit, no? Llavors és com tot un mal presagi de que aquella relació no anirà mai bé, no? O sigui, ja no només al moment de casar-se, sinó posteriorment és com una bola de neu que es va fent més grossa i que veus en aquell primer moment ja que no anirà bé allò, que no seran feliços, no? Ella té una actitud com de passota, ella suposo sí, passota, és a dir, es casa perquè s'ha de casar, no es casa perquè l'estimi, sinó perquè s'ha de casar i és el que toca i segurament és el que necessitava ella per sortir de l'ambient on vivia, no? Ella ve d'una família molt victoriana,
amb una moral molt recta, no? Un cop s'han casat, van a viure doncs, en un apartament molt petit a prop de la universitat on ell treballa, i ella es dedica doncs, a organitzar la casa o posar mobles a l'apartament, i intenta no trobar-se gaire doncs, amb el seu marit, no passen temps junts. Ja un mes després només de que estiguin casats, l'Stoner ja veu que allò és un fracàs, que s'ha equivocat de mig a mig. L'Eric no és la persona que ell creia que era. Ella s'havia enamorat molt d'ella, però a poc doncs, veu que ella simplement és el que havia de fer, i es comporta d'una manera bastant egoista, diguéssim, no, el tracta bastant malament. És cert que potser ella no estimava l'Stoner, però és que tampoc va dir-li que no a l'hora de casar-se. Ella es va casar perquè volia sortir doncs, de l'ambient opressiu de l'ambient opressiu de la casa on vivia, dels pares de l'Eric, no? I va veure aquesta sortida i va acceptar doncs, el matrimoni, no? Llavors passen uns quants anys, no? L'Stoner ja té 32 anys i la relació és inexistent, ni tan sols tenen relacions, cadascú fa la seva vida. Sí que acudeixen potser a algun acte social, ell es passa la vida llegint al seu despatx, no? I arriba un moment que ella li demana amb ell de tenir un fill. Això per l'Stoner és una bona notícia, perquè es creu doncs, que s'ha despertat un altre cop la guspira doncs, d'aquest matrimoni, han saltat xispes i ella torna a ser receptiva i doncs, a voler mantenir una relació amb ella, però no és així. Ella es queda embarassada i neix la filla de l'Stoner, la Grace, i en el moment en què neix, automàticament la seva mare la deix de banda, no vol saber res de la seva filla, i aquesta filla serà cuidada i mantinguda exclusivament l'Stoner. Sí que potser aquí podies pensar que doncs, aquesta filla creixeria sense amor. No és així. Stoner està al seu costat, la veu créixer, només néixer s'enamora de la seva filla, li dona tot el que pot donar-li, juga amb ella, l'ensenya a llegir, l'ensenya a escriure, li ensenya un munt de coses, és a dir, tenen un vincle pare-filla magnífic, no? Aquí la mare no entra, encara no entra, i ja que no hi ha l'amor per donar-li doncs, a la dona, aquest amor recau exclusivament amb la Grace, i és així com passen els primers anys de la seva vida, no? Stoner farà el possible doncs, per donar-li una bona vida a la seva filla. Bé, passa un any, ells dos continuen, la filla i el pare doncs, continuen la seva relació tan bonica, perquè és molt bonica la relació que tenen pare i filla. La mare segueix estant al seu món, i arriba un moment que passa un any, diguéssim, i el professor Sloan es mor, no? De causes naturals, es mor, i llavors se li planteja al degà, l'amic de l'Stoner, el Finn, se li planteja el dilema de qui ha de posar en el lloc de l'Sloan. Bé, hi ha diversos noms, es barallen diferents noms per ocupar aquest càrrec que tenia l'Sloan, de cap de departament, i finalment surt un professor que ve de Harvard, que es diu Lomax. Aquest professor de primera sembla que senti alguna cosa per la dona de l'Stoner, no? I li farà la vida bastant impossible a l'Stoner. Ja no només potser per la procedència pobra de la qual ve l'Stoner, sinó també potser perquè sent coses per la dona de l'Stoner. Stoner tampoc hauria volgut aquest càrrec. Ell el que realment volia era donar classes de literatura medieval, i de moment es queda en el seu lloc, i aquest Lomax pujarà de cap de departament, no?
La il·lusió de la vida d'aquests dies de la Stoner també era publicar un llibre que ho aconsegueix finalment i té cert èxit dintre dels cercles universitaris i crítics literaris. No és un llibre que s'hagués vengut molt, però ell està satisfet del temps invertit per fer aquest llibre, i compleix una de les metes que s'havia proposat, d'acord? En aquesta època també moren els pares de l'Stoner, ell vendrà la granja i també en aquest moment ja té lloc el crac del 29 i com que el pare de l'Edith es dedicava als bancs, tenia un banc, cau en bancarrota i aquest home decideix suïcidar-se. Llavors l'Edith se'n va cap a casa amb la seva mare, passen molts mesos a casa de la seva mare, ajudant-la. L'Stoner aprofita aquest moment per passar temps amb la seva filla i ensenyar-li tot el que pugui fins que ella torni. Segurament és el moment més feliç de la vida de l'Stoner, perquè veurem que després, quan torna a la dona, veurem que veu aquesta bonica relació que tenen pare i filla i el que fa la dona serà trencar aquesta relació, agafar la filla en possessió i apartar-la del seu pare, d'acord? L'Edith s'assegura que la nena no pugui passar temps amb el pare, la comença a apuntar a activitats, a fer-la que sociabilitzi amb altres nens i apartar-la del seu pare. De mica en mica també l'expulsa ja no només de la vida de la nena sinó de la casa. Ell tenia un despatx, l'Stoner tenia un despatx ple de llibres, la dona li diu que marxi d'aquell despatx i que es posi en un racó de la casa molt més petit, però l'Stoner té tants llibres que no pot canviar de lloc a la casa, sinó que es quedarà a la universitat, al seu despatx, amb tots els llibres que té. L'habitació, el seu escriptori, es transforma en una habitació més de la casa on la nena juga o rep visites. Simplement l'expulsa de la casa, ja no només de la vida de la nena, sinó també de la casa. La relació amb la nena ja mai més tornarà a ser la mateixa. La nena es veu absorbida per la mare completament i farà el que la mare digui. La mare acusa el pare davant de la nena de passar temps a la universitat i la nena va creixent amb l'absència d'aquest pare que tant se l'havia estimat. Clar, la mare és una manipuladora, és de manual. Bé, la vida de la universitat continua, arriba un nou alumne que es vol inscriure tard en el postgrau que imparteix l'Stoner. Llavors li diu que bé, tenen els primers problemes per acceptar aquest noi a l'últim moment i en el moment en què s'ha de presentar el treball final, aquest treball final mai arriba. L'Stoner li dona oportunitats de sobres per poder presentar aquest treball, però ell fins a l'últim moment no el presenta. Llavors, un cop presenta aquest treball, veu que aquest treball està basat en l'aire, que bàsicament no ha fet el treball que havia de fer, i aquest alumne el denuncia al degà i el Finch entra en aquest tema un altre cop. El que passa que aquest noi, aquest Walker, es diu Walker, és un protegit de Lomax, que és el cap de departament al qual no suporta l'Stoner. Llavors entren com en una espècie de disputa i li fan una prova per veure si realment aquest noi es mereix aprovar aquest postgrau o no. Finalment li fan una prova, li fan unes preguntes, el director, el cap de departament, el Lomax, li fa unes preguntes molt senzilles que no tenen a veure bàsicament amb l'assignatura que estaven cursant, i l'Stoner ho veu, ho nota, i ell sí que li fa unes preguntes difícils sobre el tema que estaven treballant, però que el Walker no sap contestar.
És a dir, és un inepte, està allí, és un dropo i està allí per ser conegut del Lomax, no? Llavors ja el Finch decideix deixar uns dies d'entremig i que ja prendran una decisió més endavant, i l'Stoner li diu, li comenta, no? El que un dia va dir doncs el David Masters amb ells dos, i va ser que la gent, que aquell món universitari era per gent doncs, que no tenia on més anar, que no serviria en el món de fora, i aquest Walker no era un d'ells. És a dir, aquest Walker volia entrar a la universitat per estar còmode, no? Finch li diu fill de puta, no? Com fent-li creure que l'ha caçat, que sí que realment ell també pensa el mateix, no? L'entén perfectament i decideixen doncs, no aprovar aquest alumne, no? Cosa que això es pren molt malament al Lomax, el cap de departament, no? Clar, en aquest moment Stoner estava protegint doncs, l'última cosa que tenia, no? L'últim món en el qual ell encaixava. Fora d'això, ell ja no li quedava res. No tenia la seva filla, no tenia la seva dona, allí ja no, si li prenien aquella zona, aquell espai segur, es quedava sense res. Per això lluita fins a l'últim moment per no deixar entrar doncs, en aquest món a una espècie de titella, no? Això s'ho pren molt malament al Lomax, com ho hem dit, no ha deixat entrar doncs, el seu protegit en aquest món, i el relega a donar classes de primer, quan ella estava donant classes doncs, de doctorat, el relega a donar classes als alumnes de primer, d'acord? Amb un horari, a primera hora del dematí crec i a última de la tarda, cosa que feia que ell no pogués tornar a casa per estar amb la seva filla, i fent doncs, que l'Edith se sortís encara més en la seva i distanciant doncs, aquest pare de la seva filla, no? Li arriba una petició doncs, de dirigir la tesi d'un alumne que havia tingut al nivell de postgrau, a les assignatures de postgrau, li entra doncs, aquesta proposta per poder dirigir la tesi o corregir la tesi d'aquesta alumna que es diu Catherine, que era una alumna molt avantatjada, era una alumna molt llesta, que ell ja es va poder trobar doncs, en aquest postgrau. Ella li demana, sisplau, que es llegeixi la seva tesi, i al moment de tornar-li, doncs, com que només hi ha una còpia i havien quedat però ell no s'havia presentat per altres assumptes, decideix anar a casa seva i tornar-li. A partir d'aquell moment connecten a nivell intel·lectual, no? I es comencen a agradar moltíssim, comencen una relació, tots dos són molt feliços, no? Però clar, l'Stoner està casat, no? Això arriba a orelles del degà, del Finch, del seu amic, i li comenta que aquesta relació només li pot portar mal de caps, ja no només a ell, sinó a la Catherine, que no la deixin doncs, tirar endavant o trobar una feina, tot i que és una dona, no? Llavors ells dos parlen, la Catherine i l'Stoner parlen, i decideixen doncs, abandonar aquesta relació i deixar que l'amor es mori i continuar tots dos la seva vida. La Catherine marxa a un altre estat, i ell es queda doncs, sol, però amb la literatura. Cap dels dos volia renunciar a la literatura per l'altre, no? Llavors això també és un punt que s'anota al marcador del Lomax, no? Perquè al final el qui segurament l'hauria denunciat si arribés a les seves orelles seria en Lomax, i li hauria fet la vida impossible a ella, no? Però ell a partir d'aquest moment doncs, agafa les regnes una miqueta i es prendrà la justícia per la seva mà, i comença a donar als alumnes de primer, on ell donava classe, comença a explicar-li doncs, literatura medieval avançada. Els alumnes aquests doncs, es van a queixar al degà, al cap de departament, que és el Lomax,
i l'Òmax doncs, es anirà a queixar al degà dient-li doncs, que no pot ser, que està donant classes d'avançades a alumnes de primer i aquests alumnes doncs, es queixen i necessiten doncs, que corregeixi, no? que faci el que li toca. Però el Finch molt amablement doncs, li diu t'ha fotut, perquè no li puc dir això. Ell és un professor titular i no puc dir el que ha d'ensenyar doncs, a les seves classes. Llavors l'Òmax es veu guanyant, no? I li retorna doncs, les seves classes de doctorat a l'Stoner. Finalment. Guanya la batalla en aquest moment. Bé, avança l'obra, ell està envellint, no? La seva filla s'està fent gran, és popular, però es queda embarassada fora del matrimoni i això és un gran pecat, no? La seva mare la denigra, la tracta fatal, la insulta, no? Com sempre realment l'ha tractat, no? Perquè jo crec que mai se l'ha arribat a estimar com ho ha fet l'Stoner, no? I l'únic que el tracta com una adulta és l'Stoner, la comprèn i li diu que estarà al seu costat sempre, que l'apoyarà amb tot el que calgui, si vol tenir el bebè, doncs que ella estarà allí, tant si vol com si no. La mare diu que si vol tenir el nen s'haurà de casar amb el pare de la criatura, que és un bon xiquet, és un bon noi, i és d'una casa bastant correcta. Llavors la mare doncs, fa que ell es casi. Al cap de res doncs, esclata la Segona Guerra Mundial, als Estats Units entra en guerra, hi ha el bombardeig doncs, de Pearl Harbor i aquest noi és cridat a files i se n'anirà a la guerra. Al cap d'unes setmanes aquest noi mor i la Grace, la filla de l'Stoner, es queda viuda, caient doncs, en una depressió, no? I entrant doncs, en un estat d'alcoholisme bastant important. Ella se n'anirà a viure a prop de la mare, a Sant Louis, no? A la casa dels avis d'ella, i únicament l'Stoner sabrà de la filla doncs, per les cartes que li pugui enviar doncs, l'Edith. Hi ha un moment en què pare i filla es troben, la va veure, la filla li presenta la nena, no, al pare, i l'Stoner es dona compte doncs, d'aquest alcoholisme, doncs, que en vez de beure un got d'aigua o així, doncs ella agafa whisky, no? I li confessa a l'Stoner que ella es queda embarassada per sortir de l'ambient opressiu de casa seva. El mateix que va fer la mare per sortir de la seva casa, de la casa amb els seus pares, doncs aquest ambient victorià tan hermètic i tan intransigent, el traspassa a la seva filla i ha fet el mateix amb la seva filla, no? No l'ha deixat viure la seva vida, no l'ha deixat relacionar-se amb l'única cosa estable que era el seu pare de la seva vida, i l'ha convertit doncs, en ella mateixa, no? El que passa doncs, que la filla, la Grace, pateix alcoholisme, el pare no li retreu, simplement entén que hagi pogut arribar en aquesta situació i al final doncs, entenen que el mal que ha fet aquesta dona tant amb ell com a la filla doncs, s'ha de pagar d'alguna manera, no? I ella doncs, és a través de l'alcohol, no? En aquest punt ja Stoner quasi té 60 anys, no? I ha publicat un nou llibre, una noia que es diu Catherine Driscoll, que és l'amant que tenia l'Stoner, la que li va portar els moments més feliços de la seva vida. I Stoner doncs, obre el llibre i veu que li ha dedicat a l'Stoner aquest llibre, no? I això el colpeja fort. Llavors tirem endavant, ja ell té 64 anys i s'està a punt de jubilar, li diuen que s'ha de jubilar, el Finch diu que vagi pensant en jubilar-se, ell diu que no es vol jubilar, però comença a trobar-se malament. Va al metge i té càncer, volen tractar del càncer, ell decideix jubilar-se finalment, però quan tenen el resultat de les proves veuen que aquest càncer doncs, està extès per tot arreu i acabarà matant-lo.
La Grace el visita, recorden els moments més feliços de la seva infància, quan van ser realment feliços, no? Hi ha dos moments en què ells són feliços, en què ell és feliç, hi ha dos moments, i un és quan ella era petita, no? Que va passar tant de temps amb ella, quan la seva mare era absent, i en el moment de la relació que van tindre amb la Catherine, no? Es lamenten d'haver perdut tant de temps pare i filla, no? Per culpa de la mare. El Gordon Finch també el visita, el degà, i finalment també l'Eric també el va veure, no? I sembla que en aquell moment es perdonin, o ell li perdoni tot el que li ha fet ella, no? Llavors recorda també el llibre que ell va escriure. Ell també va escriure un llibre i això també l'omple de felicitat, perquè en aquell moment es pregunta què ha fet ell, no? Ell ha fet moltes coses. Sí que la vida potser no li ha anat com volia anar, però ha tingut una filla, se l'ha estimat moltíssim, ha conegut a la Catherine, van tenir una història d'amor molt bonica, ha escrit un llibre, i tot això li compensa tots els maldecaps que ha tingut, no? Ha viscut la vida que ell ha volgut viure al final també, no? I finalment mor l'any 56 i ha estat una persona que ràpidament serà oblidat pels col·legues i els estudiants, no? Però no deix de ser un heroi dintre de la seva vida, un heroi quotidià, un heroi que ha lluitat 1000 batalles, no? Algunes les ha guanyat, les altres les ha perdut, però el que sí és que les ha viscut amb dignitat i coherència, no? I al final és el que importa, no? Com visquis tu la vida, no el que aconsegueixis, no? I no obstant això, ell segueix allí, no? Ell ha persistit, ha intentat sobreviure, i quan hi havia molta foscor al seu voltant, ell anava tirant fins que veia la llum al final del túnel, no? El balanç que en fa ell a la seva mort és un balanç positiu, perquè ha tingut una filla i ha tingut una relació magnífica amb una dona que es diu Catherine i ha escrit un llibre, no? Al final es queda amb aquestes coses. I això també s'ha de poder explicar. Les coses normals que passen a la vida de les persones també s'han de poder explicar. Bé, i fins aquí la història de l'Stoner, una història molt emotiva, una història molt bonica, una història normal. Espero que us hagi agradat. Si voleu llegir-lo, jo us aconsello que la llegiu, és molt bonic, i si no ho l'heu llegit, no mireu el vídeo, perquè si no us destripo tota la trama. Simplement tenia ganes de fer aquest vídeo, de deixar-ho aquí enregistrat per si algun dia algú ho mira, i si no, no res, no passa res per mi. Fins aquí el vídeo d'avui, ens trobarem en una altra ocasió. Adeu!